Vais a tener que estar cerca porque aquí se va a poner mucho. Y de lo que eres y quién eres, porque yo a lo mejor o me salto alguna cosa o hablo demasiado. ¿Quiénes somos? A ver, decir muchas. Bueno, Iker Miguel y Francisco Planells, Paco. Puc explicar-me tranquil·lament a banda o no sé, si hi ha molt de problema o canvi. Bé, jo soc Miquel, com ha dit Marisa. Donem-li gràcies per convidar-nos i a tots vosaltres per vindre així. Bueno, abans d'explicar el que és Horta Viva, que és el projecte que vinc un poquet a presentar, de parlar de la xufa i de l'horxata, més que dir el que és, m'agrada sempre començar a dir el per què és. No és una cosa que siga que s'hem dedicat al tema de l'horta perquè sí, sinó una real admiració per un territori que és un tresor que realment no el podem valorar perquè estem dins d'ell. Si visquérem segurament en Oslo, el valoraríem molt més. I perquè només n'hi ha 6, sobretot ho notem molt quan veig gent de fora a les nostres rutes i ho veuen. El que se valora i se coneix s'estima i se protegeix i té més supervivència. Intentem sempre treballar en una manera en què estem aprenent moltíssim, és una cosa que diu així Amparo Simó, que és el responsable de l'hort. I això m'ha agarrat un hort familiar, estem transformant en l'agricultura ecològica, és a dir, les albergines que algunes persones ja s'han endut, està ja cultivat de manera ecològica, és a dir, no hem tirat cap químic i estem intentant treballar de manera natural. Un poquet el que se feia fa 40 anys, tampoc és cap invent, els llauradors més majors ho coneixen.